Mm, Hola, bon dia a tothom. Començarem amb un altre webinar dels dilluns del CVI. Eh, Primer dir-vos a tots que parlaré de comunicació i realment a mi comunicar-me fins amb una màquina em costa, és un repte, perquè m'agrada més tenir les persones davant i poder veure-les i tocar-les. Però bueno, a intentar explicar-vos del tema que ens pertoca avui, que seria la comunicació. La comunicació amb el familiar o amb la persona que cuidem. Al final de l'exposició podeu fer preguntes pel xat i jo miraré i us contestaré, o si voleu per àudio aixequeu la mà i us donaré entrada per aclarar els temes. Espero que us agradi i començaré. Anem a parlar d'un tema que és el tema de la comunicació. La comunicació, moltes vegades, en el tema del dia a dia de les persones, és un àmbit que queda molt dissolt, que és una mica invisible, perquè ja es dona per sentat que tots ens comuniquem i que ens comuniquem i que tot. I potser no ens parem a pensar que pot ser un dels greus problemes o temes en els quals no resolem i aleshores a l'hora d'estar amb una altra persona i cuidar-la ens pot portar a que aquella cura o aquell estar amb una persona no sigui del tot idònia. ¿Vale? Per començar, partiré d'on treballo. Jo treballo al Centre de Vida Independent. Aquí podeu veure el centre. El centre és un habitatge totalment adaptat, amb totes les estances d'un habitatge que dona assistència. Un dels nostres, de les nostres intervencions que fem, dels nostres serveis, és donar assistència a persones amb envelliment, que pot ser més greu o més avançat, diríem, o més lleu, o hi ha persones amb diversitat funcional. En el centre, nosaltres visitem a les persones poden venir, les podem visitar, perquè el nostre objectiu és acompanyar la persona, mantenir la persona el més temps possible a casa seva. Les persones grans volen viure a casa seva, les persones amb diversitat funcional volen viure a casa seva. A vegades, amb aquests processos, les capacitats de la persona no estan alterades i aleshores nosaltres el que fem és mirar d'ajudar-les perquè aquelles persones puguin continuar visquent a casa seva. Per això tenim aquest pis amb tots els productes de suport i amb totes les tecnologies. Mm, Per nosaltres, a l'hora de visitar aquestes persones, és molt important el dia a dia de la persona. A mi aquesta imatge m'agrada molt perquè és des de que la persona s'aixeca fins que se'n va a dormir, tot el procés del dia a dia. Llavors, com podeu veure, en el dia a dia d'una persona realitza moltes activitats de la vida diària que també a vegades no els hi donem la importància. Quan treballem amb una persona pensem molt en la rehabilitació, que faci fisio, que faci teràpies, que faci... I no ens dediquem a pensar què fa cada dia. Cada dia està repetint quantitat d'accions en les quals la persona es mou, en les quals la persona pensa i decideix, i es repeteixen constantment, són molt importants perquè la persona les integri i d'aquesta manera està activa, que és el que volem, i utilitza totes les funcions i pot fer aquestes activitats. Dintre d'aquestes activitats tenim molt clar doncs, el desplaçar-se, el vestir-se, el fer la higiene, el fer el menjar, però el comunicar-se és el que deia, és un aspecte que és tan invisible, tan intrínsec de la persona, que no ens parem a pensar que és molt important, que aquella persona que està visquent a casa seva s'ha de relacionar. S'ha de relacionar amb el seu entorn, amb les persones que estima, amb les persones que ha de fer gestió, ha de tenir un nucli comunicatiu en el qual pugui relacionar-se. És molt important aquesta relació i en aquest dia a dia, quan l'observem, hem de pensar en tot aquest aspecte de la comunicació i avui veurem com
com haurem de mirar i quines alteracions hi ha que podem tenir més cura per poder fer aquesta relació. Dintre d'aquest pis en el qual visitem i també anem a les llars de les persones per veure aquestes solucions, un altre aspecte interessant és que som un equip interdisciplinari. Què vol dir això? Que hi ha diferents vessants professionals en les quals fem aquesta mirada global de la persona, perquè davant de tot està aquella persona gran o aquella persona amb diversitat funcional, que t'està demanant ajuda o que l'acompanyis en aquest dia a dia per quedar-se a casa seva. I aquesta visió de l'equip és molt àmplia. Hi ha fisioterapeutes, que veiem més aquest tema dels desplaçaments, les transferències. Hi ha terapeutes ocupacionals amb totes les activitats de la higiene, del menjar, del vestir. Hi ha una treballadora social que s'ocupa de tota la globalitat i la relació amb les famílies i l'entorn social que té la persona. Hi ha persones també que es dediquen més a la tecnologia, com pot ser l'àrea més informàtica o la persona experta en tecnologia. I aquí entro jo, que sóc la logopeda de l'equip. La logopeda és la que donaria aquesta vessant d'observar i ajudar en tot el que és la comunicació. Bé, i tant si hi ha patologia i hem de fer una bona observació, farem un anàlisi més acurat, però si no també amb tot l'equip, quan visitem, també donem aquesta visió entre uns i els altres, ens relacionem per donar aquesta visió global de la persona en tota la seva vessant del dia a dia, en totes les activitats de la dia a dia, per veure'l amb tota la globalitat. Perquè, posaré un exemple, podem estar treballant una transferència i treballar-la molt bé i no mirar a la persona i pensar què hi haig de dir, què haig de fer. I aquí és molt important. Parlarem conjuntament amb el fisio per dir hem d'interactuar, ens hem de comunicar, hem de dir el que estem fent, hem de compartir. Llavors, a treballar un equip ens enriquim uns dels altres tenint una visió global de la persona en tots els aspectes específics de cada professió. Penso que és un dels punts interessants del nostre equip del Centre de Dia Independent. Una vegada emmarcat on treballo i com treballem, ara començarem a entrar en què volem dir quan parlem de comunicació. Si nosaltres parlem de comunicació, pensarem és la persona que parla, i que comença a parlar i transmet una informació. Però no només és una informació que tu estàs donant a les persones, sinó poden ser emocions, poden ser sensacions, poden ser pensaments, que tu dius a una altra persona i que transmet a través d'un codi, que això també parlarem. Normalment, perquè ens entenguem, el codi que utilitzem normalment les persones és la parla. El que diríem el llenguatge oral seria la parla. Però ja veurem que la parla, el codi aquest que utilitzem per comunicar-nos, és molt més complexa d'una sèrie de paraules. Parlar, com jo deia, no només és expressar aquestes emocions o unes necessitats, dir-li al cuidador porta'm el mitjó o porta'm el caminador. No, parlar és molt més que això perquè també és comprendre. Per una banda, tu estàs expressant, estàs donant una idea, estàs emitint, però per una altra banda, l'altra persona et respon i estàs comprenent. Comprenent significa tenir un nivell de comprensió, tenir preservada l'aspecte cognitiu mínimament i tenir una bona audició per entendre el que l'altra persona t'està dient. I aquí ja ens hem de fixar que hi entren dues persones. Està la persona que estem cuidant, que està expressant, el cuidador que està rebent i que després retornarà. O sigui, estem establint un vincle que és molt important, que és una connexió, que si la treballem molt bé
tot aquell treball que farem conjuntament anirà millor, serà millor pels dos, tant pel que cuida com per la persona atesa. Es sentirà cuidada, es sentirà acollida, es sentirà compresa, que és molt important. Hi ha una interacció entre aquelles dues persones, hi ha una participació en el dia a dia, en la vida quotidiana, que és el que volem, que és el que estem treballant conjuntament, la persona amb el cuidador. Important crear, en la comunicació poden haver-hi demandes, poden haver-hi situacions immediates, però també hem de pensar en la història de vida o en les vivències o motivacions que té una persona. Quan cuidem amb una persona, hem de pensar que aquesta persona ha tingut una història i unes vivències que per entendre'ns, per poder comunicar-nos, està bé conèixer-la, entendre quines són els seus interessos, quines coses no li agraden, si té família, si no té... Conèixer la història de vida perquè això ens ajudarà a poder realitzar aquesta comunicació. Ha d'haver-hi necessitats comunicatives, ha d'haver-hi situacions en les quals puguem compartir. Igual que nosaltres li explicarem amb ella, també quan cuidem aquella persona, si sabem, si ens expliquen quina és la seva història, això també ens ajudarà. Vale? És important, també, quan parlem de la comunicació, tenir en compte, i jo estava parlant molt de que parlem i la parla, i la comunicació oral i l'expressió, però la comunicació va més enllà d'això. Posem com a exemple que es veu claríssimament amb un bebè, amb un nen petit, amb un nen petit quan no ha arribat a adquirir la parla. I ja les persones del seu entorn, els pares, els que els cuiden, els avis, entenen què està dient aquell bebè, aquell nadó. Per què? Perquè hi ha una comunicació no verbal que és molt important. La comunicació no verbal expressa moltes sensacions, molts sentiments, expressa moltes coses de les que volem dir. Fixeu-se en l'expressió de la cara, amb el somriure, amb la gesticulació. Tot això ens està donant moltíssima informació i com cuidadors ho hem d'observar perquè ens donarà molta informació. Ja veurem que a vegades cuidarem a persones que l'adquisició de la parla està alterada. La parla està alterada i llavors ens haurem de fixar en aquesta comunicació no verbal que ens donarà molta informació. A través del tacte. Això ja cada persona és un món, però hi ha persones, jo, per exemple, quan parlo, utilitzo molt el tacte per cridar l'atenció, perquè em mirin, per quan estic contenta. És un altre aspecte que podem utilitzar i que podem fixar-nos si l'altra persona l'utilitza i ens dona informació. També ens trobarem que hi ha gent que no li agrada, vull dir, tots aquests aspectes són aspectes de la comunicació que hem d'observar per després, quan estem amb la persona, veure quins punts són els que hem d'utilitzar. Després, la proxèmia, que seria la proximitat. Hi ha comunicació quan cuidem, és una comunicació molt pròxima, de tu a tu, que és més fàcil, però també hi ha comunicació més distant, que seria la comunicació social, o sigui, que seria la proximitat, podríem dir, que tu tens quan et comuniques amb una persona. I de la comunicació verbal ja hem parlat, que ja parlarem. La comunicació verbal tenim molt clar que és la parla, però també podríem dir que és l'escriptura, que en algunes ocasions la utilitzarem. Aleshores, important que ens ha de quedar clar com aspectes a considerar quan ens comuniquem. Primer de tot, estem en un context, en una situació. Nosaltres parlarem molt de la llar, estem en una llar, cuidant amb una persona, i som dues persones. Ens comuniquem dos, el que diu el missatge, que diem això, i el que el rep el missatge. I aquest missatge va i torna.
Vale? Important, amb aquesta emissió amb aquesta comunicació de dues persones, ja hi haurà una relació. Si hi ha un bon canal, si hi ha un bon missatge, si aquesta comunicació va i ve en un bon context, serà molt més fluida, serà millor. Mm? Important saber que també hi ha un codi. Quan parlem dels còdics de la comunicació, seria el, el, la parla o l'escriptura o les imatges o els emoticonos, no? Diferents còdics que nosaltres utilitzarem per donar aquest missatge. Normalment, el que tothom coneixem i el que utilitzem, dèiem, serà la parla. Però no hem d'oblidar que en algunes ocasions, i ara parlarem, haurem d'utilitzar uns altres còdics i els hem de conèixer. Aquesta presentació que us faig ara és una mica complexa i jo, per simplificar, us explicaré, us posaré situacions més de persones en les quals nosaltres hem actuat a les seves llars per posar exemples més clars i poder entendre quan hi ha aquestes alteracions. Quan parlem d'alteracions de la comunicació, podem pensar en què jo dic, jo dono un missatge, estic expressant una idea i l'altra persona l'ha de comprendre i respon. O sigui, que en aquest procés pot haver-hi alteracions de la parla, quan nosaltres estem parlant. Què vol dir? Una alteració motriu, per exemple, igual que una persona que ha patit un ictus, anem a posar un exemple, una persona que ha patit un ictus i que té problemes amb la marxa, perquè hi ha una hemiplegia. Doncs aquesta persona també pot tenir alterada la parla. A l'hora de fer l'acte motriu, no té dificultat, no pot articular bé i pot tenir problemes de parla. Això no vol dir que aquella persona no tingui coses a dir, no tingui llenguatge, no tingui comprensió, no tingui vivències. Sí, a nivell de contingut, de llenguatge, que seria l'altre concepte, aquella persona pot tenir un llenguatge molt ric, pot tenir moltes coses a dir, pot tenir, però a l'hora de fer l'emissió té dificultats. Aleshores, haurem de pensar com podem ajudar aquella persona perquè pugui ser entesa, no? D'alguna manera. És aquella persona que t'està dient una cosa, no parla clarament i no l'entenem. Llavors, el cuidador es posa en situació nerviós, ha d'atendre aquella persona, li està dient... Llavors, aquí haurem de pensar i veure com podríem entendre aquella persona. Depèn de l'afectació. Si és una persona que sempre pronuncia malament una sèrie de fonemes que diem, alguna S o una R que diu malament, ens anirem acostumant i acabarem a entendre-la. Que no, i haurem d'anar a buscar un altre còdic que no sigui la parla per poder entendre aquella persona, que podria ser l'escriptura. Per exemple, li donaries una llibreta i un llapis i li diries a aquella persona que t'escrivís la paraula o el que et vol dir. O podríem utilitzar, potser, unes fotografies o uns pictogrames. Aquest aspecte ja parlarem, però hi ha solucions perquè hem de buscar solucions perquè aquella persona es pugui comunicar. Igualment, un altre aspecte interessant és l'aspecte de rebre el missatge, de la comprensió, que seria per diferents factors. Un seria el tema auditiu. Quan les persones tenen alterada l'audició, hi ha una hipoacúsia que es diu, l'audició no és bona i això ens passa molt amb l'envelliment. Fixeu-vos que entrem a cases de moltes persones que per començar, quan piquem a la porta ja no senten el timbre, que no senten el telèfon, que no senten, llavors
hem de veure la magnitud d'aquella alteració sensorial auditiva per veure si, en aquest cas ja derivaríem que els posessin uns audífons o no, i veure en quines situacions. Hi ha a vegades persones grans que en situacions d'interacció comunicativa dual que diem una amb l'altra i en un entorn òptim ja et senten i tu et pots comunicar. Llavors, doncs, ja estarà resolt. Si no, haurem d'anar a un especialista perquè posi aquells audífons i ens puguem comunicar amb aquella persona, que serien. Després tindríem les neurològiques i cognitives, que són les més complexes. Pensem en persones ja amb una afectació, doncs, un aparell cerebral o un dany cerebral important, en el qual hi ha una lesió neurològica important. Llavors pot estar alterada la parla i pot estar alterada la comprensió. I aquí jo sí que diria que han d'entrar especialistes, com pot ser el logopeda, per definir aquest sistema de comunicació augmentatiu, que diríem, aquesta persona potser té dificultats de parla, té un llenguatge més reduït, doncs haurem de buscar i fer-li un taulell de comunicació d'aquests que van amb pictogrames, amb imatges, perquè ella seleccionant et pugui dir doncs vull anar al lavabo, o ara estic cansat, o vull anar al llit, i pugui fer les demandes. Llavors aquí sí que l'especialista ha d'acompanyar els cuidadors a l'entorn per introduir aquest sistema. Però què estem buscant? Un mitjà perquè un codi, un mitjà perquè es pugui comunicar, per facilitar que tu, la persona que està en relació amb aquella persona, puguis establir una comunicació i us pugueu entendre. És imprescindible, és molt important. Penseu en situacions, si us heu trobat amb persones amb dany cerebral, amb afàsies importants, que no s'ha resolt el tema de la comunicació i que són persones que estan tristes, que estan angoixades, que ploren, no poder expressar el que tu necessites, el que tu sents, és un aspecte que desmunta realment a la persona. I segur que com cuidadors us heu trobat en situacions en les quals ha passat això. I angoixa a la persona que pateix i el que està amb ell. Llavors, haurem de buscar un sistema de comunicació, haurem de buscar una forma. I un altre punt que m'agradaria ressaltar també és el tema de la comunicació social, el context social. Hi ha gent, trastorns autistes, o hi ha gent amb demències, al qual la comunicació social no existeix, es perd. Han de ser rituals molt marcats perquè, degut al seu trastorn, aquella comunicació s'ha perdut i ha d'estar molt pautada perquè socialment no ho necessiten. No necessiten establir aquesta relació. Llavors hem d'anar a veure, per exemple, pensem en una persona que ja té una demència, la qual ella ja està bé, està sentada, està tranquil·la, però en moments puntuals hi ha rituals en els quals sí que li podem provocar aquesta comunicació, sí que li podem presentar. Què vols? Fer-la partícip. Què vols, la poma o la pera? I presentar-li potser amb objecte o amb imatge i que ell pugui escollir i interactuar. En aquest moment ens estem comunicant al nivell que aquella persona ens marca. No estarà en una conversa i t'expressarà totes les seves sensacions, situacions, perquè ja no pot, però estarà establint una comunicació. De tenir present a la persona que estem cuidant, deixar que decideixi, que escolleixi, i ella, amb el seu nivell de comunicació, em marcarà fins on pot arribar, és molt, molt important. Vale. I aquí he volgut emmarcar una mica les alteracions perquè pot ser molt divers, vull dir, els problemes de comunicació que com cuidadors ens podem trobar quan estem amb les persones que cuidem. I per això és important tenir unes nocions, ja dic, quan és un cas d'una persona que hi ha una gran afectació, ja tindrem que anar a l'especialista per veure com
com ho podem solventar. Però davant de situacions, anem a pensar en una persona que està en procés d'envelliment, i que hi ha doncs, petites alteracions com podria ser l'audició o un entorn social més reduït. Llavors, què és el més important? Partir de la persona, entendre aquella persona. Què li està pensant? Aquella persona què li està passant? Està en un bon moment? S'està relacionant amb gent? Està mm, molt sensible? Hi ha algun tema que li preocupa? Se sent insegura? Com està? I després, quines són les seves dificultats? Té dificultats per expressar-se, que potser no, però sí per comprendre, perquè potser realment no sent bé i pateix. És que no sento, si em truquen per telèfon no puc agafar, no sento el telèfon. Doncs això és fàcil de solucionar. Aquí ja entraríem en el món en el qual nosaltres intervenim i és, doncs anem a buscar un altre telèfon, que amplificació, amplificació del so, pots sentir més alt, amplificació del volum del timbre, amplificació... Anem a veure, entendre aquella persona en la qual estem compartint què li està passant i quines dificultats té dintre del marc que us he mostrat abans. ¿Vale? Després, important quan estem amb aquestes persones, parlar clar, mirar la persona, quan estem parlant. Per això ara a mi em costa molt aquesta xarra, perquè no miro a ningú, veig una pantalla aquí. Llavors em costa. M'agrada connectar, m'agrada mirar a la cara. La cara t'expressa molt, com us explicava, la comunicació preverbal és molt important. Ja saps si aquella persona està relaxada, si està tensa. Pots mirar la persona i utilitzar frases curtes i senzilles. Moltes vegades no cal a fer una explicació amb molts complements, molt llarga, curtes i senzilles, en les quals a aquella persona li serà més fàcil entendre. Igual que tu estàs expressant i estàs parlant d'aquesta manera, igualment haurem de donar temps perquè aquella persona respongui. No tothom processa tan ràpid, hi ha persones que tenen un ritme diferent, que han d'escoltar i decidir el que volen i donar-li aquest temps perquè ella respongui sense interrompre, deixant que la persona, i si li costa, doncs animar-la a dir, jo estic aquí, estem parlant d'això, quan vulguis parlem, o potser aquella persona et diu que no té cap interès i talla la conversa. Doncs ja està, acceptat, perquè en el fons, ve el segon punt, que seria hem d'empatitzar amb aquella persona, hem d'entendre com és aquella persona. Per això us deia jo durant la conferència que és important conèixer les relacions que tenen, la seva vida, les seves emocions, com se sent. Hi ha persones que quan nosaltres anem a fer l'atenció al dematí són persones que estan en un estat més baixet, que els hi costa començar a actuar i hem de ser pacients, hem d'entendre aquella situació de la persona i acompanyar-la. I jo dic, amb aquest dia a dia que estem amb la persona, també és molt important, com deia, escoltar i deixar-la parlar, però també moltes vegades acompanyar-la amb l'expressió o amb la parla que jo diria. Què vol dir això? Donar paraules a les coses que fem, explicar el que fem. Per exemple, si ens aixequem i anem al lavabo, doncs en aquell moment de l'aixecar-se expressar, ara ens estem aixecant i anirem al lavabo. És el moment i potser aquell dia la senyora et diu, jo abans vull anar a beure un got d'aigua, no? Vull dir, a vegades fem rutines amb accions que les fem cada dia igual, que ja ni la utilitzem, ni ens comuniquem, ni mirem aquella persona i anem actuant. No. Sempre és important donar paraules, mirar-la i comunicar-nos amb ella.
torno a dir, si establim aquest vincle, si establim aquesta connexió, aquesta cura a la persona, la tenim molt, molt guanyada. Vull dir, perquè els dos, ja veurem, se sentirà bé ella i ens sentirem bé nosaltres, perquè haurem establert aquesta connexió. Segur que tots heu viscut situacions en les quals heu estat amb una persona i, degut a la comunicació que s'ha establert, aquella relació es trenca i es perd. Vale? Què pot passar? Què pot passar? Doncs que poden haver-hi situacions, com us he dit abans, una persona, que segur que les persones cuidadores us heu trobat, que ha patit un ictus i que té una alteració del llenguatge. I aquí ja parlem d'una afectació important. Què vull dir? Que aquella persona, degut a la lesió, té una afectació a l'hora d'expressar-se i a l'hora de comprendre. Vale? I aquí, normalment, les persones han passat per un servei en el qual, ja dic, ha entrat la logopeda i ha mirat si cal aquests suports que poso aquí, visuals o suports tàctils o suports gestuals, ¿vale? Sobretot quan estem parlant d'aquestes persones, solen ser suports visuals. Utilitzem, si la persona té preservada el llenguatge escrit, utilitzarem com comunicació augmentativa el llenguatge escrit a través de les lletres. Escriurem paraules, frases, i aleshores utilitzarem diferents suports. Des d'un moment determinat us podeu trobar amb una persona que encara no l'han explorat del tot i tu veus que és capaç de llegir i donaràs una llibreta, si no l'entens, i diràs que t'escrigui el que et vol dir. En ocasions, si hi ha afectació, també utilitzarem la tecnologia. Penseu que actualment amb un mòbil, a través del text, hi ha aplicacions que tu pots donar un botó i tot el que tu has escrit surt en veu sintetitzada. Llavors, serà un bon recurs en el qual tu podràs comunicar-te amb aquella persona. Important, quan aquesta comunicació queda tallada perquè hi ha un diagnòstic important en el qual el tema de la comunicació està afectat, hem de buscar la manera de comunicar-nos amb aquella persona, encara que quedi més reduïda, perquè això ens passa. Però hem de buscar, hem de deixar que la persona pugui prendre les seves decisions, pugui dir-te, me'n vull anar a descansar, vull anar al lavabo, tinc gana, tinc set, que sigui ella la que prengui les decisions. En aquest aspecte de comunicació li donem tanta importància perquè com que creiem que en la nostra intervenció, que en la cura de les persones, la persona és la principal, estem cuidant amb aquella persona l'hàbil, amb aquella persona que té una sèrie de capacitats ja marmades o que no és tan hàbil en fer una sèrie d'accions o d'actuacions, l'hem de posar i ella ha de poder decidir. A vegades arribem i el primer que fem és anar a fer la higiene i ja dic, potser la persona el que vol és prendre un cafè primer i després anar-se a fer la dutxa, no? Doncs és ella la que ha de decidir. Si ens centrem en la persona, és la primera que ha de decidir què és el que vol fer, no? Llavors, és important adaptar, aquest punt és important, adaptar la comunicació al moment i a l'estat de la persona. Hi ha moments, hi ha situacions que han passat en el seu entorn, i llavors això ho hem de tenir molt present, molt, molt present. I aquí jo volia fer una reflexió, voler entendre les persones cuidadores davant d'aquestes situacions, perquè ens ha passat a tots, vull dir, com ens sentim el cuidador quan no entenem aquella persona, quan no hi ha comunicació, quan la cuidem i no hi ha aquest vincle i no hi ha aquella interacció en la qual l'estem cuidant i ella ha d'escollir i ella ha d'expressar i no hi ha, i no ens entenem.
sí, ens sentim no massa bé. Moltes vegades ens sentim nosaltres també amb soledat, que no sabem com resoldre aquella situació, davant de que hi ha temps que tu estàs de cura amb aquelles persones o el familiar que està cuidant aquella persona, t'expressen que se senten cansats, estressats, que no saben com portar-ho, que no entenen aquella persona que cuiden i s'angoixen, perquè no hi ha connexió i se senten culpables, hi ha dubtes, desconeixements, preocupats. Jo diria que a les persones que donem assistència a persones grans o a persones que tenen diversitat funcional, ens ha passat a totes. Ens ha passat a totes. A vegades, quan nosaltres no ens en sortim, doncs hi ha grups per compartir, hi ha grups per poder transmetre totes aquestes preocupacions i poder relacionar-nos amb unes altres persones i veure com ho podem solventar. Ja dic, quan hi ha greus problemes de comunicació, estem parlant d'una persona amb una fase, o una persona també amb una demència i amb un estat molt avançat que no parla, i a la qual estem atenent, llavors s'ha de treballar amb equip, hi ha altres professionals els quals podem compartir i saben més i ens poden guiar cap a on anar. Per exemple, el cas claríssim era el que jo parlava d'introduir un sistema alternatiu o augmentatiu de comunicació. Introduir un sistema alternatiu o augmentatiu de comunicació és complexa, no és fàcil. És com, d'aquest tema no se sap tant, però vaig a fer un paral·lelisme, és com quan un fisioterapeuta ha de decidir com fer una transferència, si amb una grua, amb una altra grua, i és el professional qui ha de valorar aquella persona, ha de veure el seu control, ha d'estudiar aquella persona i llavors traspassarà, explicarà als cuidadors com ho ha de fer. Pues aquí seria el mateix. En el moment que aquella persona no es pot expressar, no és capaç de denominar les paraules, de dir no se l'entén i té problemes de comprensió, serà un professional expert que valorarà, que decidirà de quina manera es pot comunicar i ho traspassarà a tot el seu entorn cuidador. A vegades costa, és difícil, la comunicació en aquests casos és més lenta, és més reduïda, però és la comunicació d'aquella persona, és imprescindible. Aquella persona ha de decidir. També em posaré, per exemple, en el cas que també us trobareu segur, com cuidadors, en el cas de persones amb demències o persones ja en fases finals que estan molt enllitades, que ja pràcticament o no parlen, i en el qual anem a cuidar, anem a fer una higiene, anem a cuidar aquella persona. Hem de valorar el que us explicava al principi, que hi ha altres tipus de comunicació, que no només hi ha la part que tu aquella persona la pots tocar, pots mirar que fas una interacció a través de la mirada, li has d'explicar tot, perquè no parlar no significa que no hi hagi comprensió i llenguatge. Aquella persona pot comprendre, pot atendre, en un moment determinat et pot mirar i tu li has d'anar dient tot el que li faràs i tot el que li estàs fent, què li toques, què li faràs, que si mínimament et pot ajudar per anar cap a una banda, cap a una altra, tu has d'interactuar amb ella i comunicar-te a través del tacte i la mirada. I segur que ella amb l'expressió facial o amb un somriure o el que sigui, es comunicarà sempre. Sempre hem de fer una interacció entre aquella persona. Com hem dit, la persona és el centre de la nostra atenció. I la persona hem de saber què vol. Això serà l'èxit d'una bona relació entre la persona i el cuidador. Què m'agradaria per acabar?
més o menys com anem de temps. No sé. Què m'agradaria? Donar uns consells, unes idees, unes reflexions, perquè com cuidadors, a l'hora d'estar amb una persona, o de compartir, o de cuidar, o d'acompanyar, tinguem en compte i sempre les tinguem presents perquè ens servirà per tot, perquè la comunicació, com deia, és un aspecte molt intrínsec que està relacionat amb tot, ja deia, està relacionat amb la mobilitat de la persona, està relacionat amb les activitats de la vida diària, està relacionat amb els interessos. La comunicació és part de la persona que és imprescindible per al seu dia a dia. I si tenim present aquests consells, ens ajudarà amb el dia a dia del cuidador d'aquestes persones, que és, vull dir, estem amb una persona, aquella persona anem a cuidar, hem de conèixer el que deia aquesta persona per començar a conèixer què té, si és un envelliment i potser té alguns problemes d'audició, quins interessos té família, no té família, viu sola, venen visites, conèixer la persona i els seus interessos. Adaptar el teu llenguatge a la situació d'aquella persona. Què vull dir amb això? Que si hi ha problemes de comprensió, doncs serà més reduït. Si és una persona més retraïda que no li agrada, doncs serem més reduït amb les nostres comunicacions. Depèn de les situacions, adaptarem el nostre contingut de llenguatge. Si no li agrada molt parlar de les seves coses, doncs no parlarà i serà una comunicació més directa, més fluida del moment present i ja està. Igual que adaptarem, també li donarem temps amb ella per les seves respostes. Donar temps, però deixar que respongui. Deixar que respongui. I si no, expressar. Doncs no vols escollir, no vols dir-me tal, vale? Doncs jo ho accepto i ara crec que t'agradaria això, anem a fer aquesta activitat. Important també el contacte visual i l'atenció. Estem atenent a aquella persona. Aleshores, per molt que la cuidem i fem l'activitat de l'higiene i recollim i fem moltes coses, a vegades ens crida tant, o el temps, ens marca el temps i hem de fer tantes coses que acabem deixant de banda l'aspecte comunicatiu i no li donem visibilitat. I aleshores tinguem present que és molt important, que en el moment que tu estàs fent aquelles activitats amb ella, doncs ha d'haver un contacte visual amb aquella persona i l'estàs atenent i l'has de valorar i l'has de mirar. Important també valorar totes les formes de comunicació, comunicació preverbal, gestual. Hi ha moltes persones que no parlen molt, però senyalen. Elles senyalen molt, doncs, molt bé, ella senyala, tu li dones nom a aquella acció que ella t'està dient. Doncs m'està senyalant el got. Vols veure? Doncs anem a agafar el got i anem a veure. Vull dir, rescatar. És molt important rescatar aquelles formes de comunicació que té la persona per utilitzar-les i que hi hagi aquella connexió, aquell vincle. En el fons és establir un bon vincle amb aquella persona que estareu compartint una sèrie d'hores. I com he dit al principi de la xerrada, la comunicació és una acció de dos. I el cuidador pot provocar i pot promoure que existeixi. Pot observar quines formes té i estirar d'elles perquè ja es creï una connexió, es creï un vincle i puguin establir una bona relació. Perquè amb aquest cuidador, amb una bona relació, ens canviarà moltíssim totes les activitats que puguem fer amb aquella persona. Els suports de comunicació. El suport de comunicació és el que deia, si és necessari, anem a buscar aquests suports de comunicació. Un suport simple que se'ns pot
acudir a tots els cuidadors, seria, mira, jo no la sento, és una persona que hi ha una fonia, no la sento, doncs mira, li posarem un timbre perquè si està a l'habitació i vol descansar ja sola, doncs toqui, jo tinc un receptor i ja em crida. Doncs mira, serà un bon recurs, una bona forma perquè aquella persona es comuniqui amb tu i ja estàs... jo estaré al cas, no es preocupi, vostè descansi i vostè llavors ja vas i ja la veus i ja et pots comunicar. O a vegades que et digui, mira, jo necessito, amb la família em comunico poc i tal, si és una persona que utilitza la tecnologia, doncs potser ha de dir, doncs mira, has enviat un WhatsApp, has enviat un mail, doncs anem a fer-ho, anem a establir, obrir línies de comunicació amb el seu entorn, que això també donarà riquesa, perquè quantes més vivències, més necessitats comunicatives tindrem. I allò aconseguirem el que volem i la persona estarà molt millor perquè s'estarà relacionant amb les persones, perquè és el que dèiem al principi, fer tot el cicle de la vida, fer totes les activitats, significa que aquella persona estigui molt bé amb si mateixa i que les faci ella per si mateixa. I un altre punt important, i ja acabo, és el treball en equip, el treball en equip, quan en situacions on ens en sortim, quan veiem que necessitem una expert en aquest camp perquè se'ns escapa de les mans, perquè és una persona amb patologia important, anem a buscar el professional que calgui perquè ens ajudi. O poder compartir amb les nostres companyes d'aquestes situacions que ens angoixen perquè amb aquella persona no hem establert aquesta relació. Aleshores, és important treballar en equip i compartir amb els altres professionals tots els aspectes que ens poden angoixar davant d'aquestes situacions. M'agradaria acabar dient que és important escoltar la persona, observar-la, interpretar, adaptar-te amb ella i que donem valor a la comunicació entre les persones que cuidem i nosaltres mateixos com a cuidadors. Moltes gràcies. I bueno, ens quedem per d'aquí 15 dies, que el pròxim em sembla que parlarem de mobilitzacions. Vale? Bueno, ara em sembla que us el posaré. Prets i preguntes i després acabarem amb el títol del pròxim d'aquí 15 dies. Gràcies a tots per escoltar-me.